Ahir diumenge van finalitzar les quartes jornades musicals de l'Ermita de la Pietat d'Ulldecona, amb l'actuació de Dumba la Canalla, amb músiques de circ, gitanes jueves, marcianades i catalanes que van presentar el seu nou treball, Me'n Fango. Sense cap dubte, els Dumba la són un grup dels més originals, màgics, singulars, impossibles i irrepetibles de tota Europa, si Europa sense exageracions. Dir grans a Catalunya es queda curt per la magnitud de la seva proposta, des de l'eufòrica i boja fanfària gitana de l'est europeu, no deixen d'aprovar-se a les arrels jueves i al toc naip de les melodies circenses, a més d'uns textos quotidians surrealistes en català, plens d'un optimisme irònic tremendo que tanta falta fa en el dia a dia. La seva realitat, tal com es va poder comprovar a l'Ermita de la Pietat d'Ulldecona, és màgica i alegre, tot el contrari que el món en què vivim, i això és precisament el que transmeten en els seus irrepetibles directes. Final de festa, amb tota la millor festa possible.